Bé, doncs bona tarda i gràcies per venir. 5 minuts. La darrera vegada que em van dir que parlés 20 vaig estar una hora i mitja. És a dir, de veritat que em vol dir que m'aturi. 30 segons. Què és 30 segons? 30 segons és un col·lectiu de persones que provenim de diversos àmbits, de l'educació social, de la pedagogia, de l'antropologia, de l'arquitectura, de les visuals, i bàsicament el que hem fet és sumar esforços amb una sèrie d'interessos comuns i abordar una sèrie de temàtiques que tenen a veure amb l'espai públic, el carrer, o com li volíem dir. La perspectiva des de la qual treballem ens agrada dir que és des de la vessant socioeducativa. Llavors, es tracta de generar o de provocar tota mena de situacions, tota mena de projectes que tenen com a fi últim, com a destinatari últim les persones que formen i que transiten per aquest espai públic i, en funció del territori i el lloc on ho fem, es tracten uns temes determinats o uns altres. Com que la perspectiva ve des del treball socioeducatiu, també ens interessa com una posició crítica al voltant d'aquestes pràctiques. Per tant, temes que sempre ronden pel cap són processos d'exclusió, tot el que té a veure amb la construcció de la memòria, tota una sèrie d'hegemonies que es poden visibilitzar des de processos urbanístics, processos de construcció de la història, etc. Ho explico així perquè ja et dic que en 5 minuts és el que hi ha. Llavors, un dels projectes que vam començar a fer ja farà més de 2 anys, hi ha una part bona i dolenta en tot això, diguem-ne, i és que de vegades els temps dels projectes són eterns. És a dir, en tant que projectes socioeducatius pot ser que considerem nosaltres i en aquella gent amb la que estem treballant que un projecte té una duració determinada, però també pot ser que engeguis un procés i que allò duri 2 anys, 3 anys, 4 anys o el que sigui. I això dic que de vegades amb els temps dels que disposem fa que, de vegades facilita la cosa i de vegades la complica. Aquest projecte té a veure amb el barri de Sant Fèlix, actualment conegut com Sant Feliu, que sabem on està, estarà allà per Lleó i tot allò. Llavors, el que es va proposar amb aquest projecte, amb aquest procés, era treballar al voltant de la memòria d'aquell barri. Com molts de vosaltres sabreu, aquell barri durant molts anys es va denominar el barri xino i aquesta denominació incorporava tota una sèrie de fets que van passar des de transformacions urbanístiques, transformació de la pròpia població que vivien allà i també tota la transformació de la pròpia història del barri. De fet, abans de començar estava veient part d'aquesta exposició i aquí al Bòlit sobre turisme i cultura i que enllaça molt bé amb el que el barri de Sant Fèlix era i és. És a dir, un barri diguem-ne popular, un barri on estava molt marcat, molt estigmatitzat per una sèrie de pràctiques, per una sèrie de subcultures, etc., es va transformar d'una manera radical en un lloc més idoni pel turisme. I sobretot un lloc on la història quotidiana d'aquell barri, la història col·lectiva, aquella memòria que narra coses molt quotidianes, que tenen a veure molt amb relacions socials, que tenen molt a veure amb les petites coses que tots portem a dins i que tots tenim a la nostra memòria i que creen al cap de la fi la nostra identitat, van ser una mica com van quedar ocultes per sota de tot un discurs monumental
patrimonial, etc., que reivindicava com una Girona històrica, estanca en el temps i que només pot ser entesa en tant que monument. Llavors, la idea d'aquest projecte era com rascar en totes aquelles memòries molt més petites, molt més quotidianes, que al final explicaven molt millor què era i què havia estat aquell barri, i permetia també fer un treball amb veïns, aquesta és com la part principal del projecte, fer un treball amb els veïns, amb els antics veïns i amb els nous veïns, per tal de poder teixir xarxa social entre ells. És a dir, que la memòria del barri pogués tenir un sentit narratiu, dialògic, fins i tot diria, per tal que hi hagués una mena de continuïtat històrica. Aquesta continuïtat s'havia tallat d'arrel. I llavors s'havia passat d'un barri on certament, per bé o per malament, hi havia unes relacions socials bullint, doncs un barri molt més marcat per l'anonimat, marcat per un altre tipus de classes socials, per molta mobilitat en el veïnat, la qual cosa possibilitava de totes crear teixit social. Per què és important crear teixit social? Doncs justament perquè quan passin processos com el que va passar a Sant Fèlix, el típic exemple de manual del procés de gentrificació, pugui haver-hi una resposta, de la forma que sigui, però una resposta per part dels veïns, com a mínim que puguin decidir o que puguin intervenir en les polítiques públiques, polítiques socials, urbanístiques o com li vulguem dir, que finalment definiran com serà el barri. Tot allò no va poder ser i evidentment tota la maquinària de la ciutat, tota la maquinària urbanística va fer la seva sense cap mena de mirament per ningú. I llavors es tractava com a partir de treballar aspectes de la memòria es podria crear una mica de xarxa social entre aquells antics veïns que tenien una història del barri i entre els nous veïns que tenen una altra història del barri. Veure quins punts en comú, quins temes poden ser posats sobre la taula i com a partir d'allò poden sortir noves propostes, nous projectes, etc., que al final dinamitzin el barri. És a dir, que converteixin el barri i el carrer en un espai socioeducatiu,